El bàsquet Manresa va retornar amb victòria després de 21 anys de no participar en competició internacional. En aquest cas, els manresans es van imposar per 85-81 al Torun de Polònia, en un partit corresponent a la Champions League Basketball. En el partit va destacar per sobre de tots el nord-americà Ryan Toulson, que tornava a les pistes després de 6 mesos lesionat, i ho va fer de la millor manera possible, anotant 21 punts, tots en moments decisius, i sent un autèntic referent per a la victòria final. Va marxar a crits d'MVP, content pel seu retorn i content pel resultat, tal com ho explicava a Ràdio Manresa. Primero de todo, escucha. Es bueno oírlo de nuevo. Has vuelto a jugar otra vez. Es bueno que no me he olvidado del baloncesto después de 6 meses, pero... pues estoy muy contento por la segunda mitad. El Manresa va fer un partit irregular, amb moments de molt bon joc i d'altres de no tant. El primer partit va servir també per comprovar el bon nivell de la competició europea. Torun es va mostrar com un equip resolutiu i directe a Cistella. Aconseguir una victòria, però, va ser balsàmic per als homes de Pedro Martínez, que portaven 3 partits consecutius perdent. Amb aquesta confrontació va començar el carrusel de partits al Congost en els propers dies, ja que el proper diumenge al migdia el bàsquet Manresa rebrà la visita del Tenerife i dimecres tornarà la competició europea al Congost.